Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo i un altre cop m'escapo. Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo i un altre cop m'escapo. A través d'una piulada a Twitter i amb aquest petit fragment, el grup osonenc Oques Grasses ha anunciat el llançament del seu nou disc al maig del 2021. El nou àlbum el presentaran en un concert previst pel 29 de maig al Poble Espanyol de Barcelona. Les entrades ja es poden comprar a través de la seva web. La pandèmia els va obligar a cancel·lar la gira de presentació del disc Fans del Sol i per aquest motiu van decidir crear un nou disc del qual encara no se sap el nom. Aquesta nit vull ser jo el meu propi perill.